com que la primera borbolla que esclata és la construcció, i dia jo deies, en la construcció les dones eren testimonials, doncs bé, sembla que s'ha produït una destrucció d'ocupació masculina i no han perdut pes el paper de les dones en el treball, però no és de veres. Després es comences a veure aquesta lletra menuda, que no apareix en cap de les explicacions teòriques, i te dones compte que les dones continuen tenint un diferencial d'atur superior als dels barons. Però clar, quan a més esclata la segona borbolla, que és la que genera en este país, a més, la reforma laboral, que implica la destrucció dels serveis públics, ahí és on la situació de la dona cau en picat. Primer, perquè, com diem, en aquesta estructura segmentada de l'ocupació, les dones tenien majoria en els serveis públics. En el moment que s'ataca als serveis públics, venen els retalls, les dones que estaven treballant majoritàriament en aquests sectors públics són els que incrementen de manera espectacular l'atur. Però, a més, té una doble incidència. Quan no hi ha serveis públics, la dona se dedica fonamentalment a tornar a sa casa en el paper de cuidadora. Hi ha una dicotomia de l'economia. El sustentador masculí i la cuidadora dona. Doncs bé, en el moment que els serveis públics se retallen, les dones tenen que ocupar tot el que se feia referència a ser cuidadora en el sentit de la llei de dependència, tot el que fa els retalls de l'educació 0-3 anys, que són les dones les que ho ocupen, tot el que eren les activitats extraescolars que no es poden pagar i la dona se fa càrrec dels fills tot el temps que no estan literalment en l'escola. És a dir, tota una sèrie de qüestions que tenen que veure en el trencament del model de l'estat de benestar que fa que la dona tinga que tornar a casa i, a més, ocupar-se més d'aquestes tasques de cuidador. Diu Vicenç Navarro, que és un pensador, un professor de la Universitat de Barcelona, que fa estudis socials importants, diu, l'economia i l'impuls de l'economia està vinculat fonamentalment a l'ocupació de les dones. En tant que una població, les dones tenen un nivell d'ocupació important, aquesta població és més rica en termes socials, però també en termes econòmics. Cada vegada que una dona ocupa un lloc de treball, a la seva vegada està impulsant la creació d'altres llocs de treball al seu voltant. I té molt que veure la riquesa d'un estat en que les dones tinguin un important nivell de presència en el món laboral i, per tant, en el que és l'economia i la generació de riquesa. Dia Vicenç Navarro que moltes vegades parlem per a parlar o per a referir-nos a la situació de l'economia, parlem de la baixa productivitat, però no parlem de la falta d'activitat entre la població de dones dintre del mercat laboral, que és una de les claus per a explicar-se el que en aquests moments és una crisi que afecta a tot el món. Però és que hi ha coses que quan nosaltres parlem de solucions davant d'això, tenim que estar parlant i plantejant-nos una sèrie de qüestions que l'economia té que veure des del punt de vista de gènere per a canviar realment les coses. Quan nosaltres, per exemple, diguem d'esta crisi tenim que eixir canviant la fiscalitat, vol dir dues coses. Vol dir que se tindrà que fer una fiscalitat més justa, que paguen més els que més tenen i menys els que no ho tenen, però al mateix temps que es canvie aquest model que està espentant el PP d'incrementar els impostos indirectes en comptes dels imposts directes. I això com a dones ens preocupa molt, perquè l'incrementar els impostos indirectes vol dir afectar al consum, vol dir afectar a l'economia familiar i vol dir afectar a la capacitat de la dona per a ingressar en aquest mercat laboral. És a dir, quan nosaltres parlem d'aquest canvi de fiscalitat, ho fem no sols des de la perspectiva de ciutadans i ciutadanes, sinó també des de la perspectiva de gènere. El mateix quan diguem nosaltres no podrem eixir d'ací si no considerem
que dintre del deute hi ha un deute just i un deute injust. I aquest deute injust té que haver una auditoria del deute i, per tant, per eixir d'esta situació, tindrem que veure quina part del deute no podem ni deguem pagar perquè és un deute que s'ha generat d'una manera absolutament injusta i fraudulenta. Quan estem fent propostes per eixir d'ací, tenim que tindre clar que hi ha que apostar. Si tu no pagues aquesta part injusta del deute, al mateix temps fas una reforma fiscal, al mateix temps lluites contra l'economia submergida, que és on està refugiant-se molt del treball de les dones. Penseu que l'economia submergida no genera impostos, no genera cotitzacions socials, no genera cap possibilitat per a després poder cobrar fins i tot les prestacions de desocupació i les futures pensions. El de l'economia submergida és un frau, però que sobretot és un frau per a les treballadores i els treballadors. Dic més per les treballadores perquè en aquests moments s'estan ocupant. Penseu que l'economia submergida és entre el 24 i el 26%, s'estima, de tot el que és el muntant de l'economia del país. I això està perjudicant, penseu, les xiques que estan en aquests moments. L'altre dia estava jo en Callosa del Segura, porta sí, porta no, són tallers clandestins de sabates, on estan pegant soles en uns pegaments fortíssims. Ahí no hi ha salut laboral, ahí no hi ha possibilitat que ningú demostre que tens una malaltia professional, ahí no cobraràs pensió, ahí no cobraràs percepcions per desocupació. És a dir, s'està treballant en unes condicions terribles i som les dones des que quan fem la proposta de hi ha que lluitar contra l'economia submergida es fa no sols en una visió de ciutadana, sinó també en una visió de gènere. Coses com, per exemple, quan exigim que hi hagi una escolarització pública i gratuïta de 0 a 3 anys, quan exigim la sanitat universal, quan exigim un model de dependència que realment siga capaç d'atendre les necessitats de la població, no sols ho estem dient com a ciutadans i ciutadanes, ho estem dient des de la perspectiva de gènere. El mateix que estem dient que no pot haver cap subvenció, i això tindrien que ser els primers que en tots els ajuntaments, en totes les comunitats autònomes on tenim presència en els governs o capacitat d'influir en els mateixos, tindrien que exigir que cap subvenció se li donara a cap empresa que estiguera en contra, estiguera produint, sense tindre en compte les normes de la llei d'igualtat i les normes medioambientals. Crec que per a nosaltres això tindria que ser una qüestió bàsica, sobretot tenint en compte que la reforma laboral li ha donat també un bon cop a la qüestió de les condicions laborals de les dones, perquè ara, a partir d'ara, els plans d'igualtat de les grans empreses no existeixen. El fet de que un empresari puga moure la jornada laboral en qualsevol moment afecta d'una manera definitiva, i el lloc de treball concret, clar, no sols la jornada, sinó també la ubicació física, afecta a les dones d'una manera terrible perquè, clar, estan vinculades a una sèrie de compromisos personals i familiars que en molts llocs, en moltes ocasions, les impedeixen aquesta mobilitat geogràfica i aquesta mobilitat funcional. Doncs bé, totes aquestes qüestions, per tant, quan diguem que hi ha que eliminar la reforma laboral, ho estem dient també com a ciutadans i ciutadanes, però també des del punt de vista de la visió de gènere. És a dir, totes aquelles qüestions que afecten a lo que és el programa econòmic que tenim des d'Esquerra Unida, al programa que tenim, ara per exemple vindran les eleccions europees i nosaltres dintre d'aquest programa europeu plantegem també que té que haver una normativa internacional pel que fa a les condicions d'igualtat que no pot ser traspassada per algun dels estats membres en tant que formen part de la Unió Europea. Vol dir que aquesta coherència és el que ens porta a dir tenim tota una sèrie de propostes que tenen que veure en això que jo deia fa un rato. Els drets no s'aconsegueixen d'una vegada per a sempre. Cal lluitar per ells, per eixamplar-los, perquè si no estem condenats i condenades a tornar arrere en les pàgines del llibre de la història. Jo tenia un amic que deia, quan gires arrere les pàgines del llibre de la història, per què t'atures fa 100 anys? Per què no vas tirant arrere i al final acabes com en la societat esclavista? Estem en una conjuntura en la qual la globalització, el capitalisme neoliberal, està intentant
moure el que és les societats europees del benestar, portant allò que diem el dumping social, no? El capital busca sempre el màxim benefici i el màxim benefici es fa sempre a costa de les condicions laborals dels homes i de les dones. I estem manant cap a una societat on els rics són cada vegada més rics, els pobres són cada vegada més pobres i els drets col·lectius i individuals estan posant-se baix sospita i s'està legislant per a tirar darrere tots aquests drets que s'han costat lustros conquerir a les dones i als homes. Jo, en fi, pense que hi ha gent que té ganes de continuar bregant per aquestes coses, no? Fa uns anys el feminisme ja se considerava una cosa del passat i la realitat demostra que si alguna cosa volem, que és construir una societat d'iguals, on la dualitat masculí, sustentador, femení, cuidador, se canvie per sustentadores, sustentadors, cuidadors, cuidadores, en peu d'igualtat, jo crec que cal lluitar per això i en el canvi estic convençuda que ens trobarem. Moltes gràcies. Ara el torn obert d'intervencions, preguntes. Per seguir, si no t'importa Josep. Més que res perquè abans de fer una pregunta o fer una reflexió, jo a Glòria la conec fa molts anys i jo ja també porto prou anys a Montó, en el col·lectiu de Nules, i pense que puc parlar en nom de tot el col·lectiu i fer-te un reconeixement públic avui així. Has estat en Nules altres voltes, però ara feia temps que no coincidien i de manera molt personal, per això, i per a Josep, de manera molt personal volia fer un reconeixement, un agraïment i la il·lusió que ens fa que avui estigues així amb nosaltres i que sàpigues que Nules està a casa i que ho serà sempre. Això per a començar. Ara me ponen una pregunta o te dic sempre. Després has parlat d'un context anterior a la crisi en el que ja existia aquesta bretxa i aquest atemptat contra els drets de les dones i aquesta situació social i laboral en la que la discriminació ja era falsa i també has plantejat com s'agudissa de manera molt important i molt greu aquesta situació de discriminació i de desigualtat que va a les dones en la pròpia crisi. La pregunta és com podríem fer perquè un pot tenir la impressió que en la crisi les reivindicacions del feminisme, les reivindicacions dels drets de les dones queden diluïdes davant d'una hecatombe global. Com podem fer per a que l'accent se fique i se continue ficant en aquesta situació? Més tenint en compte que s'agudissa també de manera molt més important en la crisi. Això seria la primera part. I la segona, fins a quin punt la dreta, en aquest cas, en l'estat espanyol, no s'ha equivocat greument en l'avantprojecte de llei de l'avortament en el sentit que ha pogut mobilitzar de nou al feminisme i a la lluita pels drets de les dones. No ho sé fins a quin punt hagin comès un error nefasto en el sentit de revitalitzar el moviment reivindicatiu de les dones a l'Estat. En primer lloc, agrair-te, com no puc fer d'una altra manera, les teves paraules, perquè sabeu que jo en aquests moments estic fent altres tasques, però estic a la disposició de tot el món per a fer el que puc fer, i és fer reflexions en veu alta. I, bueno, moltes gràcies. I després, les dues coses que has plantejat. A veure, com ho podem fer? Soles podem fer-ho si realment s'incrementa la consciència i la rebel·lia. Perquè el pitjor que pot ser és que realment s'entre en aquesta trampa de la submissió i d'això que ens marquen els mitjans de comunicació. Penseu que tots des que neixem tenim un procés de socialització i en aquest procés de socialització les dones aprenem els rols d'allò que se'ns marca des de diferents llocs, però fonamentalment des dels mitjans de comunicació. Des dels mitjans de comunicació
estem en un procés de frivolització, no hi ha debats polítics, sols hi ha espectacles al voltant dels debats, la figura de la dona és sempre una cosa, en fi, inalcançable i pràcticament mentirosa, que ni fins i tot els models són com són sense els retoques. Aleshores, el problema és, soles, si nosaltres som capaços de generar consciència de rebel·lia front a això, podem realment desfer el nuc, perquè si no, el problema és, veure com ho explicaré jo perquè s'entenga. Quan jo vaig entrar en l'FP, vam fer un estudi de per què les xiques feien determinades especialitats. Totes les xiques feien administratiu. I malgrat que en electricitat quasi totes les dones de peu d'obra eren xiques, cap feia electricitat perquè això no formava part de les expectatives. Una vegada vaig veure jo que hi havia unes xiques que feien imatge i so. I vàrem fer una enquesta, una altra xica i jo, per a veure, una professora i jo, per a veure per què aquestes xiques s'eixien de la norma. I clar, ens contestaren en l'enquesta que feien imatge i so perquè així, mentre atenien al xiquet o a la xiqueta i posaven el caldito, podien anar fent fotografies, posar-se un estudi fotogràfic en sa casa, en la qual cosa, en fi, no s'eixien de la norma, era una altra manera de veure les coses. Per què dic això? Perquè les dones, a vegades, complim les expectatives del nostre entorn social i fem allò que s'espera que puguem fer. No sols ens rebutja l'empresariat, sinó moltes vegades nosaltres no accedim a determinats llocs de treball perquè no consideren que estem preparades, perquè efectivament hem fet una qualificació que no té res a veure en les expectatives que en un moment determinat genera el mercat laboral. És a dir, jo crec que des de fora, si la gent no pren consciència, i en aquest cas les dones, i aprenem a rebel·lar-nos i a dir, això no passa per ací. Jo ara avui en València havia una manifestació pel dret a decidir. Jo estic ací i no estic allà, però ha anat a les últimes. Doncs vos diré que érem poquetes i majors, de les que ja no avortarem. Claro, i jo dia, a on estan les joves? Les que sí van a ser criminalitzades. I és que, clar, la hegemonia dominant, la hegemonia del sistema va ahormant al personal. O sigui, en el cas de les dones, el mateix que en el cas de l'organització política a la que representem. Les nostres veus, habitualment, en els mitjans no estan. Aquests mitjans tan plurals porten sempre a l'extrema dreta, com Maruenda, però no mai a l'esquerra que nosaltres puguem representar. Se va del centre-esquerra a l'extrema dreta. I sembla que això està tot comprès dintre d'això que es diu el seny i el sentit comú, com si nosaltres no ho tinguérem. Doncs bé, jo crec que no hi ha més camí que les dones prenguem consciència de que el feminisme no és una cosa de quatre hueles del moño blanc com jo, sinó que és alguna cosa que afecta a les dones. Jo, quan vaig, per exemple, als instituts, una de les coses que les xiques més joves diuen, bueno, això és que nosotros ya somos iguales. Clar, i tu tens que anar tirant del filet i dir-li com que sou iguals. A veure, tu ara, per exemple, que vas a estudiar, quan acabes això, què faràs? El sostre de vidre te deixarà entrar ahí? Tu estàs pensant que te podràs anar a l'estranger si estàs casada i no sé qual, igual que el teu home? Ah, no, no. Doncs clar, i tot això, este constructe ja que desfer-ho, ja que de construir això. I això vol dir prendre consciència. És que jo no li veig altre camí, però si jo tinguera la llumeta màgica segur que ja estaríem en això. I després l'altra pregunta era lo de la llei de l'avortament, si pensava jo que això podia remoure. Jo espero que sí, perquè fins i tot dintre del Partit Popular hi ha coses que es veuen absolutament intolerables, com és, per exemple, les malformacions. Això, hasta la dreta més conservadora, li sembla, jo l'altre dia ho comentava en uno que està amb mi en el Consell Valencià de Cultura, que és Martín Quirós, que és dreta, en fi, assaonada, dura, AP, en fi, ho dic perquè vegeu les coses, però és metge, clar. I l'altre dia deia, bueno, és que això de les malformacions, és que s'han tornat locos. Si jo, la meva filla, tinguera un fill amb malformacions, ja estava jo practicant l'avortament jo. O sigui,
que hi ha una sèrie, com s'han anat tan arrere, intentant, jo crec que és intentant recuperar aquesta part de l'electorat que en aquests moments se li va al Vox, tirant d'aquest filet per evitar perdre la majoria. El mateix que estan fent en el cas del Valencià, en el País Valencià, tornant a la guerra dels símbols, de la llengua, etc., per a veure si així no recuperen la majoria social. Però clar, jo sí que espero que això li passi factura, perquè no crec que en aquests moments, malgrat aquest sector de l'ultracatolicisme, fins i tot una part del centre-dreta no està per tornar arrere, no al 85, sinó pràcticament a l'inici de la transició, als anys 70. És que crec que és tan burro el que estan fent. El que passa és que jo m'imagino que el que van a fer va ser en el tràmit, perquè abans d'ell ja van rebre també un cop en lo de la ponència que està fent el Consell de Jurídic, com es diu això? No és el Consell Jurídic Consultiu, és un organisme, no me'n recordo del nom, no tampoc l'Audiència Nacional, però bueno, el Consell Superior de Justícia, crec que és, estan fent una ponència per a veure si és o no constitucional. I ja en aquesta ponència, no significa que siga la majoria dels jutges d'aquest òrgan, però sí la ponència ja està dient que això, en fi, tal com està redactat, és absolutament impossible que s'aprovi. Pot ser que per a fer guinyos al seu electorat facin aquesta llei i en el tràmit parlamentari intenten millorar incrementant alguno del supòsit. Però clar, això no arregla el problema que diem al principi, que és o és delicte o no és delicte. Qui pren la decisió, les dones o uns que passaven per allí? Això no ho canvia, malgrat que li posen la violació i les malformacions. Doncs no sé, jo espero que això sí que li passi una certa factura.